Els grups de Facebook de fotos antigues de Menorca bullen tant que serveixen per viure i veure imatges antigues, històriques, que parlen totes soles d'un passat que alguns recorden amb una mica de nostàlgia. I és tanta la seva activitat que els seus integrants es compten per milenars. Els grups de Facebook de fotos antigues de Menorca han fet públiques altres 150 imatges de l'illa. Fotos antigues de Ciutadella, fotos del passat de Menorca i una quarantena de fotos antigues de les festes de Sant Joan que ja guaiten a la cantonada d'un nou bieni. Totes amb el remor nostàlgic d'un temps perdut que per bé o per mal no tornarà, però que els agrada recordar. Les fotos són molt diverses, reflexen moments històrics, reflexen puestos que han canviat molt i a la gent li agrada molt veure això. Però hi ha després temes personals. Hi ha hagut en aquest grup, hi ha hagut retrobaments de gent que no es coneixia, emigrants que estan en contacte amb Menorca a través del grup de fotos i comenten. A més, el grup té a la seva web un enllaç a un mapa interactiu de l'illa amb un objectiu: fer la volta a Menorca a través de 25 fotografies antigues de la costa. Pots fer un recorregut per Menorca, en aquest cas pel litoral, vindries a fer una volta pel camí de cavalls, però fa 70 anys. L'èxit dels grups de Facebook és avui una realitat indiscutible i la seva capacitat per captar i atraure l'atenció de molta gent no deixa de créixer. Una dada ho exemplifica. Només el grup de fotos antigues de Menorca té 11.800 membres.